La Unió de Pagesos ha organitzat mobilitzacions a diversos punts del territori català per denunciar la situació que viu la pagesia davant la crisi de preus del sector agrari. Una d'aquestes concentracions, dins la campanya La pagesia diu prou, ha tingut lloc aquest dissabte al municipi de Móra d'Ebre. Carles Vicente ha llegit un manifest denunciant l'abús que pateix el sector. Bé, avui és un mes del que estem fent amb el que és La pagesia diu prou. La pagesia diu prou i avui diu prou a la gran distribució, a l'abús que s'està exercint a lo que és a la cadena alimentària, al llarg de la cadena alimentària, on veiem que tenim els costos de producció disparats, els preus acollats per culpa d'una posició de domini que estem patint, que no resol la llei de la cadena alimentària, i avui estem aquí per denunciar això. Aquí hi ha uns marges abusius, hi ha beneficis d'aquestes empreses, per tant, algú ha de mirar i algú ha de fer quelcom per solventar el problema. La pagesia ha vist seriosament afectats els seus ingressos a causa de la pressió que exerceixen la gran distribució i la gran agroindústria a la cadena alimentària. Vicente compara els preus de venda dels centres de gran distribució, que són cada cop més alts, amb el preu de compra del producte primari als pagesos. El ciutadà no ha parat de pujar-se-li el preu de la cistella a la compra i el pagès no ha parat de baixar-li el producte. Per tant, aquí hi ha algú que està exercint de posició de domini. I això és el que venim avui a dir aquí. Hem de continuar treballant ara i me'n vaig als costos de producció. El Ministeri d'Agricultura ha ficat per la pagesia tot l'estat espanyol 193 milions d'euros. Els transportistes, 1.500 milions d'euros. Que s'ho faci mirar, però això no és suficient. Per tant, anirem a veure'l. A l'acte s'han manifestat nombrosos membres de la Unió de Pagesos que, descontents amb la situació que estan vivint, han accedit al recinte privat d'un supermercat en senyal de protesta.